S'esgoten les mascaretes a Reus per la por provocada a causa del coronavirus. De fet, les administracions recorden que si no es pateix de problemes respiratoris o complicacions prèvies, el virus és similar a una grip. També demanen tranquil·litat i recorden que han mort més persones de grip que de coronavirus. L'Hospital Universitari Institut Pere Mata posa en marxa una teràpia amb gossos per a pacients amb problemes de salut mental. Avui coneixem com treballa aquest nou servei de la mà de diversos usuaris i la gossa amb el final de les rebaixes, uns hem d'anar botigues d'arreu surten al carrer per liquidar l'estoc d'aquesta temporada. Les baixes temperatures d'aquest dimecres, però no han convidat els curiosos a llançar-s'hi a comprar. I en esports, el riu d'Oms es converteix en l'únic club de futbol 11 femení, únic a tota la comarca. L'any passat va aconseguir l'ascens i en guany no ha perdut ni un sol partit. A l'apartat esportiu parlarem de la seva trajectòria. Bona nit i benvinguts al Notícies. Confirmat el segon cas de coronavirus a Catalunya. Ahir el Departament de Salut anunciava l'existència del primer i aquest migdia ja s'ha fet oficial el segon. Aquest matí, de fet, s'ha celebrat a la Moncloa, a Madrid, una nova sessió del Comitè de Seguiment del Coronavirus. Les administracions continuen demanant tranquil·litat perquè en la majoria de casos contagiar-se del virus comporta símptomes molt similars als de la grip i no cal patir per res si no s'ha tingut problemes respiratoris o complicacions prèvies. Per la seva part, la Generalitat recorda que en el que portem d'any han mort més persones de grip que per coronavirus, una quarantena en total. Amb tot, existeix psicosi entre la població. Per tot plegat, la informació s'ha convertit en indispensable i el Departament de Salut informa al moment de tot el que succeeix amb el virus. Amb tot, la histèria s'estén des de fa unes setmanes i arreus, per exemple, ja no hi ha mascaretes el coronavirus s'ha estès a través de les xarxes socials, molt més que no pas entre les persones. De fet, els experts parlen d'un nou terme, la infodèmia una sobrecàrrega d'informació que provoca confusió i alarmisme. A la ciutat de Reus, sense anar més lluny, és impossible trobar mascaretes a les farmàcies si no és per encàrrec, ja que s'han exhaurit totes. Fins i tot aquelles que pràcticament no serveixen per a res, perquè no tenen el filtre per l'aire. Hem vingut a buscar-ne, ens hem quedat sense, i va haver una primera demanda fa cosa d'un mes o així, com a esclatar tot el tema del coronavirus, després eh, ja ens vam quedar sense, i ara hi ha hagut una altra vegada una demanda molt, molt important des de que els casos són molt més més eh, propers. L'Organització Mundial de la Salut ja ha alertat que les mascaretes corrents no prevenen el contagi. Sí que és cert que eviten que un portador del virus el pugui transmetre, però els que les duen no estan menys exposats al Covid-19 que els que van a cara descoberta. A hores d'ara les mascaretes serveixen més per, per la persona que té la sintomatologia eh, posar-se una mascareta i evitar el contagi fins que sàpiga si, si realment està o no infectat per el, per al virus que no pas per protegir-se en un espai obert, eh, sobretot amb una mascareta que no, no té garantia de protegir. I és que un dels hàbits de prevenció del coronavirus i en general de qualsevol malaltia de transmissió entre humans és rentar-se les mans assiduament. Un comportament que també forma part de les mesures d'autoprotecció contra, per exemple, la grip estacional. Atès que no sempre tenim un bany amb sabó a prop, un dels mètodes per mantenir aquests hàbits és una solució alcohòlica antisèptica, és a dir, un gel amb els quals ens podem desinfectar les mans i garantir que en cas d'haver estat en contacte amb algun virus, aquest no es transmeti. A tot això, aquestes solucions, les que són antibacterianes, també es comencen a exaurir a les farmàcies de la ciutat. I seguim en l'àmbit sanitari, però des d'una altra perspectiva, perquè l'Hospital Universitari Institut Pere Mata ha incorporat la teràpia amb gossos entre pacients que es troben hospitalitzats per un problema de salut mental. Avui coneixem com la gossa Ioa es converteix en tot un repte i en una amiga per a la Imma, l'Antonio, el José i la Carmen. Fins a 15 persones de manera regular i 4 més de manera puntual participen en les classes de canoteràpia. És el nou recurs que ha incorporat la unitat psiquiàtrica de llarga estada de l'Institut Pere Mata des del maig passat. A través de l'empresa Weekend Dog, cada setmana un grup de pacients fan diversos exercicis i jocs amb un nou amic de quatre potes. Fem activitats que fomenten eh, la interacció, la empatia, eh, faciliten la comunicació. El, el perro és el medio... a través del cual los usuarios a veces se acercan a las personas a las cuales no le dirigirían la palabra o no harían ningún tipo de comunicación social, eh, digamos, mediada por fórmulas, el por favor. Entonces educamos a la, a la escucha a la empatía, porque hacemos que se sientan como se puede sentir el perro, hacemos que conecten con el, con el animal, entonces se facilitan muchas tareas que en el día a día estas personas tienen dificultades por, por realizar. Els professionals del servei de teràpia ocupacional valoren positivament la canoteràpia com a recurs terapèutic. Passar d'aquesta situació d'aïllament en la que es trobaven de deprivació ocupacional, de no participar en cap activitat, a veure'ls somrient, espontanis, de preguntant durant la setmana quin dia vindran els gossos, doncs clar, per nosaltres és molt satisfactori. Són canvis molt sutils, clar, se'ls ha de conèixer, doncs, des de persones que no saben, viuen durant fa 10 anys amb 80 companys, i no saben els noms i estan en una taula en el que ni es a estar conjuntament en el mateix espai i dirigir-se per al nom, eh, donar les gràcies, el per favor... Són habilitats socials com a molt bàsiques, però que nosaltres hem detectat que en un entorn doncs, natural no es donaven. Els pacients no dubten en interactuar i fer-se amb la gossa Joa. Va, lo ponemos al le damos comida, lo paseamos por aquí. Por aquí. Ya, hay gente que va a la tienda, como he hecho ahora, de vendedora, ha comprado piencho para el perro. Es un perro muy grande y, y, y da respeto. Juegan con él, un poco pesado, pero vaya. Amb aquest seguit d'exercicis ha quedat demostrat que es contribueix a la rehabilitació de les persones que pateixen un trastorn mental greu i crònic. I parlem també de la denúncia perquè des del col·lectiu LGTBI i H2O han detectat com a mínim tres situacions de discriminació homòfobes al camp de Tarragona des de principis d'any. Consideren que encara hi ha molts deures pendents pel que fa a l'educació social en tots els àmbits de la sexualitat. Les denúncies per situacions de discriminacions o agressions homòfobes continuen ben presents. L'Observatori contra l'Homofòbia va alertar a finals d'aquest gener que ja s'havien registrat fins a 20 casos a tot Catalunya. En clau territorial, des del col·lectiu H2O, expliquen que han pogut conèixer tres situacions de discriminació LGTB-fòbiques des de principis d'any, totes elles a la ciutat de Tarragona que nosaltres, o que hagi passat no, per, per l'equip tècnic nostre, eh, més enllà de l'entitat, no, perquè la nostra entitat també presta serveis a l'administració, però sí que uns tres casos, i d'aquests tres, un denunciable. Mm -hmm. amb, Això, amb hi ha el procediment de, de denúncia a la sí. ciutat de Reus, a Tarragona en concret. Des del col·lectiu LGTBI demanen una millora de l'educació sexual en tots els àmbits i a la vegada reconeixen que en els últims anys ja ha anat a l'alça el nombre de denúncies per discriminacions homòfobes. Sí que ha hagut un augment no? i les xifres no? I, les, i, les, i les estadístiques eh, són les que són. L'únic que tampoc sabem si anys en enrere es denuncia de la mateixa manera que es denuncia ara. Jo trobo que inclús persones del col·lectiu eh, saben no? I, que, i que hi ha una part no, de dret de dir Ei, si, tu t a, t a... si tu estàs vist que en una situació no, de, de discriminació i violència tens tot el dret del món de poder denunciar. Consideren que aquest pas endavant en les denúncies es deu també gràcies a la tasca dels serveis d'atenció integral. I d'altra banda, reivindicar la dona en tots els àmbits de la societat és l'objectiu principal de les jornades per a la igualtat de gènere que se celebraran a Cambrils a partir de la setmana vinent. Durant tot un mes s'han plantejat una quinzena d'accions per a tots els públics. Amb la voluntat d'erradicar la xacra de la desigualtat entre homes i dones, l'Ajuntament de Cambrils torna a incentivar les jornades per la igualtat de gènere, que durant un mes aproparan diferents realitats que envolten les dones a través de set eixos en què es parlarà de salut, drets sexuals, història, cultura, ciència, apoderament i reivindicació. Unes jornades que s'han treballat de forma transversal des de tots els departaments del consistori que està clar que, que la la parcialitat, la temporalitat té cara de dona, la pobresa té cara de dona i hem de seguir lluitant perquè les perquè les dones doncs, es visibilitzin, tinguin els mateixos drets i lluiten en igualtat de condicions. Entre les propostes que començaran dimarts 3 de març i s'allargaran fins al dia 26, s'inclouen xerrades, tallers, projeccions de pel·lícules, conferències i concerts. La gran majoria d'actes són de caire gratuït, excepció d'alguns, com és el cas del sopar Violeta, organitzat per les diferents entitats de dones, que tindrà lloc el 6 de març. I seguim a la costa perquè avui s'ha donat a conèixer que l'empresa que té previst construir l'hotel del Pòsit, Natarén Cambrils, ja té la llicència per fer-ho. De moment, la primera pedra no s'ha arribat a col·locar mai i el govern local confia que el projecte comenci l'abans possible. L'abril passat, els promotors i el govern van explicar en roda de premsa un canvi de projecte que rebaixava els pisos de l'hotel, que passaria a tenir 4 plantes i 67 habitacions. La desavinença entre els impulsors de l'hotel i els propietaris del pàrquing subterrani així ho va propiciar des d'aquell moment, la promotora no comptava amb la pròrroga de l'ampliació de la llicència d'obres sol·licitada. Ara, en un comunicat, el govern no parla de Terminis, un hotel que ja es va plantejar per primer cop des de fa una dècada. I una setmana més volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. Fa un parell de setmanes que els pagesos uh -huh. d'arreu de l'estat espanyol van sortir al carrer per defensar el món rural. Així és, de fet, durant l'últim any han estat diverses les manifestacions que els agricultors han protagonitzat també aquí, al nostre territori. I és que la crisi del sector primari, justament amb el despoblament rural, ja se'l comença a considerar com un tema d'urgència nacional. Des de PIMEC, per exemple, asseguren que per part de les administracions cal més implicació. Per la seva banda, ells ja han instat al Parlament a crear un pacte nacional per tal de frenar aquest problema que arrossega l'agricultura cultura des de fa anys. No obstant, saben que la ciutadania hi juga un paper clau i que, per tant, el canvi de xip serà molt important. Per resoldre aquest tipus de situacions hem de crear un estat mental diferent. No podem continuar pensant que, i actuant pensant com que allò és una cosa a part i només el dia que surt el problema, ostres, i això com... No, és formar part de com globalment anem a fer que realment el sector, el món rural, s'enriqueixi. De fet, Neus, Pimec ja va posar en marxa fa més o menys mitjà any el plat 2.15 per lluitar justament eh, contra aquest fet. Mm -hmm. Sí, fa aproximadament 7 mesos Pimec presentava aquest pla on ja s'hi han unit un total de 75 entitats de tot Catalunya. Un pla que passa per enfortir el sector primari a fer front al despoblament rural i acabar amb els desequilibris territorials. Uns desequilibris territorials que, segons Pimec, passen per enfortir aquestes telecomunicacions i resulta que tenim molts polígons industrials i per què no dir pobles, que no pots enviar un mail perquè no hi ha possibilitats. I això ens està passant amb empreses que s'estan internacionalitzant i que han de vendre a l'estranger i no poden tindre unes condicions de, de comunicació mínimament òptimes. Ja fa temps que estem demanant a la Generalitat que prioritzi d'entre les seves inversions la comunicació als polígons industrials i a totes les poblacions. Per altra banda, però la PAC parlava fa unes setmanes que ja hi ha mesures per, a favor del món agrari. Uh -huh. Així és, hi ha una sèrie de mesures i ajuts, econòmi ajuts econòmics damunt la taula, però saben que valoritzar el producte en serà la part més important. El problema que hi ha actualment és un problema de valorització, perquè la cadena és molt llarga i jo crec que, que no, no és just acusar determinats punts concrets de la cadena. S'ha de tenir una visió s'ha de tenir una visió completa, des, de la, des del productor fins al consumidor. Doncs, Neus, seguirem atents per veure els efectes d'aquestes ajudes i són uh -huh. finalment una realitat. Gràcies per acompanyar-nos, ens veiem la setmana vinent. Fins dimecres. Que vagi molt bé, bona nit. I no deixem de parlar d'economia per fixar-nos també en el comerç, perquè les botigues de Reus han tornat a sortir al carrer per liquidar els productes de la temporada d'hivern. Des d'aquest dimecres i fins al dissabte 29 de febrer, les comptes de tot tipus lluiran pels carrers del centre de la ciutat, una iniciativa que compta amb el suport absolut de comerciants i clients. El vent i la baixada de les temperatures d'aquest dimecres no han evitat que les botigues de Reus hagin sortit al carrer per posar el punt final a les rebaixes d'hivern. En total, un centenar d'establiments han tret els seus productes fora dels locals, acompanyats d'importants descomptes per tal de liquidar els productes de la temporada passada. Això ajuda a liquidar tot i, i els clients s'hi dediquen i remenen i trien i ajuda a liquidar tenim l'augment de, de treure gènere i a més a més els clients ja per acabar la remata final de, de roba de, de temporada ja d'hivern. Malgrat que els establiments ofereixen diferents descomptes des de passat reis, els comerciants continuen apostant per aquesta iniciativa, ja que els ajuda a augmentar les vendes. I és que, com diuen alguns clients, amb les botigues al carrer sempre cau alguna cosa. A veure, és un motiu per sortir a caminar, per sortir a passejar, i veus botigues i vas veient, doncs, i si alguna cosa t'interessa, tu compres. Sempre cau alguna cosa, sempre. Les botigues al carrer oferiran els seus últims descomptes de la temporada d'hivern fins aquest dissabte 29 de febrer. I amb les rebaixes arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies amb els esports i la cultura. Fins ara. Al Baix Camp només hi ha un club de futbol 11 que tingui un equip sènior femení, el Riudoms. Després d'assolir l'ascens la temporada passada, les jugadores debuten en guany a la categoria preferent femení. El més rellevant és que tan sols han cedit una derrota en tot l'any esportiu, una xifra que la situa com el referent de totes les entitats del territori. El Riudoms i la Fundació Futbol Base Reus són clubs agermanats. Des que l'entitat reusenca ha absorbit totes les categories inferiors del club de futbol reus deportiu, el sènior femení del Riudoms s'ha convertit en el destí preferit de les jugadores roig i negres que busquen continuar la seva carrera esportiva a prop de casa. De moment, la Fundació brilla amb el seu juvenilà, que se situa a preferent femení, i malgrat que els resultats no han estat els esperats, la permanència ja no és una preocupació poder jugar a l'estadi al final ha aportat mm, dimensionar una miqueta més el futbol femení, però també ens ha costat, ha necessitat un procés d'adaptació. I ara tornem a estar en el moment que ens trobàvem a la primera volta, ara hem passat potser la part més forta del calendari i ara agafem una altra part bueno, més favorable i no esperem sumar més punts i intentar evitar per quedar lo més en un possible. Ara ja sense por del descens, però bueno, sempre al final el és intentar evitar per estar dalt. La Fundació Futbol Bas de Reus, però, no disposa de cap equip sènior femení, el que impedeix donar continuïtat a la formació d'un gran nombre de jugadores Tot i que l'entitat treballa per resoldre aquesta carència, les negres troben una sortida amb el Riudoms, qui aquest any debuta en la categoria de preferent. Ser les novelles de la Lliga no ha estat un impediment, ja que les riudomenques són segones a la classificació i només han perdut un partit en tota la temporada. Jo crec que portem una dinàmica positiva de, de diverses temporades i bueno, sobretot també que tenim molt clar la idea de d'anar partit a partit, entrenament a entrenament, no mirar més enllà, perquè si no, vull dir, ens, no? tot, tot el, que hem, el que hem treballat, doncs, vindria avall. Uns resultats espectaculars que han fet canviar l'objectiu de les riudomenques. A partir d'ara, la meta és l'ascens a primera divisió nacional femenina, que les convertirà en un dels millors clubs de Catalunya ens considerem un, un, un equip molt humil, però això no vol dir que siguem molt ambicioses. I llavors, com tu doncs, deies, el nostre objectiu és al doncs, màxim. Si és mantenir-nos, doncs mantenir-nos, que... i si no, doncs, encara més i, i poder arribar a pujar, per què no? no? El proper partit per les Roig i Negres serà diumenge 1 de març al Camp del Santa Susana, penúltim classificat, mentre que el Riudoms visitarà el mateix dia la Fundació Júpiter, que se situa 11 a la classificació. Reus s'ha acomiadat del rei Carnestoltes amb una solemne professora de la germandat dels set pecats capitals i una rua mortuòria que ha passat pels carrers de la ciutat, arribant fins a la plaça del Mercadal. Allí s'han cremat les seves restes. Els plors i els laments no han faltat en aquest acte de vetlla del Carnaval. La germandat dels set pecats capitals ha passejat pels carrers del nucli antic acompanyats del grup musical Estacato per vetllar la mort del monarca Carnestoltes que ha regnat a la ciutat de Reus durant una setmana. Al castell del Cambrer, la germandat ha donat pas a la rua mortuòria amb les despulles del rei Carnestoltes. La pèrdua del monarca ha provocat plors i algun crit de dolor entre les plorones, les amants i la vídua del rei, seguides per algunes colles i el poble afligit. Avui la ciutat està trista perquè el rei Carnestoltes Porta 60 ha traspassat. Estem compungits, s'ha acabat la festa i entrem en període de quaresma. Ha mort d'una cruïs en mal estat, és a dir, ha aixecat les faldilles de la, de la quaresma i ha trobat que allò estava com una mica en males condicions. La rua mortuòria ha finalitzat a la plaça del Mercadal, on posteriorment el comiat i la seva extramunció i el ball de les bruixes, el monarca ha estat cremat davant la mirada dels ciutadans reusencs. La crema s'ha fet just després que els diables robessin el braç incorrupte del rei Carnestoltes. Una extremitat que els diables passejaran aquest dimecres al vespre pels carrers de la ciutat i que finalment acabaran cremant per donar pas a la quaresma. L'acte de vetlla del carnaval ha acabat amb la lectura del testament. Deixem enrere el carnaval i la Setmana Santa ja escalfa motors. Diumenge de Rams, Enguany serà el 5 d'abril i el diumenge de Pasqua el dia 12. Per tant, les tres gràcies i la processó del Sant Enterrament seran el dia 10 d'abril. Dos dies abans, dimecres Sant, tindrà lloc la processó del prendiment en la qual es realitzen els cans de les saetes. Si l'any passat el lloc escollit per aquest esdeveniment va ser la Prioral de Sant Pere, Enguany serà el balcó de la Casa Navàs. Enguany, per primera vegada, les saetes del dimecres Sant es realitzaran des del balcó de la Casa Navàs sí que volíem destacar aquest aspecte del recorregut que es fa per potenciar aquesta processó i alhora, eh, doncs, abans ho parlàvem, el nivell característic, el nivell cultural de la ciutat, doncs, aprofitar la Casa Navas com un, nivell, com un aspecte emblemàtic de la ciutat, perquè es duguin les, les des d'aquest àmbit. A més, la processó del prendiment canvia el recorregut. En sortirà de la plaça de la Sang i pujarà pel Pallol, Raval Santana, Monterols, Mercadal, Carrer Major, Fossabell i Raval de Robusté fins a arribar a Sant Francesc. Tot plegat en una setmana santa que l'Ajuntament considera que és una aposta de promoció per a la ciutat. El suport es materialitza tant a l'oficina principal de turisme de la ciutat, que és la del Gaudí Centre, com també en la resta d'oficines que tenim a la ciutat i que tenim també per la costa. Aquí fem arribar aquests programes, aquí fem arribar aquesta informació i també a través de les plataformes digitals, les nostres pàgines web, tant les de l'ajuntament com també la pròpia de Reus Promoció, que com sabeu, doncs moltes persones interessades en visitar la ciutat s'hi adrecen en diferents èpoques de l'any. Abans de Setmana Santa eh, ve la Quaresma i eh, justament tornarem a tenir aquests divendres amb la nostra amiga Quaresma i per tant uns, unes estones molt, molt infantils, molt escolars. Eh, són sis divendres en què tallarem una cama darrere l'altra per arribar en el moment eh, important. Enguany també és any d'aniversaris. El Via Crucis de Divendres Sant, organitzat per l'Arxiconfraria del Sant Cris de la Sant, compleix 120 anys. La confraria de Sant Bernat Calbó, de la seva banda, en fa 65. I amb cultura posem el punt i final a l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat, i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dijous tindrem un cel ben assolellat, amb alguns núvols alts i mitjans, però sense més importància. Les temperatures canviaran una mica, pujaran les màximes, tot i que les mínimes seran fresques a primera i últimes hores. El vent bufarà fort de component nord-oest, amb cops entre 40 i 80 km per hora.